ha tingut 12 colors diferents. He aprofitat l'explosió del volcà. Va perdre la seua vida d'un cop. Sí, amb un dinosaure em trobo el camí. Estic disposat a tot, a tot ja s'esclaparé, a tot. No res, no res, estic disposat a tot, a qualsevol cosa que vinga. A pesar de todo.